Albert Serratosa i Palet va néixer a Barcelona l'any 1930. És enginyer civil i professor de la Universitat Politècnica de Catalunya. Com a servidor públic, impulsà obres públiques cabdals i plans territorials que configuren la Catalunya actual. Benvolgut Albert Serratosa i Palet. Doctor Serratosa, vostè és un exemple d'una trajectòria professional que sempre es pot inserir en el que nosaltres considerem l'ambició de la mesura. Sempre ha volgut mesurar per poder reflexionar i posteriorment actuar. T'agraïm molt la teva presència avui aquí amb nosaltres, que l'únic que volem és que donis testimoni d'aquesta ambició que has conreuat al final durant la primera meitat del segle, la segona meitat del segle XX i la primera meitat del segle XXI. Moltes gràcies per venir. No sé si jo estic a l'altura d'aquest honor de portar-me aquí i poder, diguem, no sé si fer un canvi d'impressió amb el que és tot cartografia, tot el que és cartografia o al voltant de la cartografia. És que moltes gràcies per endavant. Acabats els estudis, Albert Serratosa va començar a treballar a Aigües de Barcelona. En paral·lel, també col·laborava amb l'Ajuntament de Barcelona, al principi com a cap del servei de pavimentació. Va ser precursor en moltes coses, però cronològicament vas entrar a Aigües de Barcelona com un enginyer que havia acabat la carrera i també a l'Ajuntament de Barcelona en paral·lel, que et van donar responsabilitats de gestió sobre la planta exterior de la xarxa d'aigües i de serveis municipals. Com vas trobar aquests serveis en termes de les necessitats de georreferenciació? Quina cartografia tenies? Què vas imaginar per superar les dificultats? Ens pots donar la teva experiència d'aquella primera època? Sí, el que et puc dir és que no estava tan malament la cartografia. Vull dir, el servei de cartografia de Barcelona era un servei, doncs crec que jo, de suficient qualitat com per poder-lo exhibir, per poder-lo exhibir d'alguna manera. De totes maneres, esclar, no té comparació, no hi ha comparació possible entre el que era, diguem, la cartografia de Barcelona en aquell moment, el que ha sigut o el que està sent després. És a dir, que és un fet evident que ha anat millorant, quasi, diria, a tota velocitat ha anat millorant el que és la cartografia. El servei de pavimentació, quan vas posar en marxa la numerització del servei amb el centre ordinador municipal de l'època, ens pots explicar aquelles vivències, com va avançar el procés? Realment es trobava en un món nou, en el qual tot el que havíem fet fins a aquell moment era una mica antiquat. O sigui que ens trobàvem amb una tessitura nova, en la qual no estàvem acostumats. Entenc que en Porcioles et va encarregar la meitat de la ciutat en termes de fer un pla de pavimentació i l'altra meitat li va encarregar un altre enginyer, en Puigades, i que els germans Castelltortos van ajudar, i en Porcioles li va agradar molt els primers resultats. Com va avançar aquest procés? Com ho vas veure tu, la relació amb en Porcioles, a l'inici de la tecnificació de la pavimentació, la cartografia necessària per fer-ho? Com ho recordes? Jo recordo que va ser un pas important, i en aquest pas important van tenir molt a veure els germans Castelltort, perquè perquè tenia una visió molt clara del que seria el futur, i l'altre germà, un era enginyer de camins i l'altre era enginyer industrial, i en canvi l'altre germà tenia molt clar
molt clar. La nova tecnologia que s'estava utilitzant. I realment això creava, et senties una mica que estaves per sobre dels equips normals, no? I això crec que va ser un moment molt interessant. I la reacció de l'alcalde davant d'aquesta nova tecnologia com va ser? Bueno, més que la reacció de l'alcalde, va ser la reacció del meu amic Pujades, perquè ell va treballar pel seu compte i estaven molt contents perquè ells anaven treballant molt, hi havia molt moviment, que no ens l'ensenyaven, però hi havia molt moviment, i en canvi a nosaltres hi havia molt poc moviment. I ells estaven convençuts que... I això es resumeix que en un moment determinat l'alcalde està molt content amb la mostra que ensenya el Pujades i li pregunten, diu, bueno, però l'alcalde pregunta, diu, però això és tot Barcelona? Diu, no, això és la part nord, que era la que portava el Pujades. Diu, i l'altre no, l'altre és el que ha fet el Serratós i tal. Vostè també sí, doncs expliqui'ns. I llavors va ser quan van intervenir els germans Castelltort i realment va ser impressionant. Va quedar molt... L'alcalde estava enlluernat, doncs que l'Ajuntament de Barcelona, que ha sigut el primer ajuntament de fer una demostració d'aplicació de la informàtica. I realment va ser maco, va ser molt maco. Amb una certa vanitat hi va haver-hi de lluita uns amb els altres, però va estar molt bé. Com a representant de l'Ajuntament de Barcelona, a partir de 1965, Albert Serratosa va participar en la redacció del Pla Director de l'Àrea Metropolitana de Barcelona. Amb un col·laborador teu, el Joan Anton Solans, a la Universitat Politècnica, al Centre de Càlcul, vam començar la digitalització del pla comarcal, el Pla General Metropolità. Aquella digitalització, que va ser la primera que es va fer a Catalunya, quins beneficis conceptuals i reals et va generar? Bueno, aquí va intervenir un tercer personatge, a més dels dos germans Castelltort, va introduir el que tu has citat ara fa un moment. Aquesta va ser una tercera novetat molt important, no? Un senyor que, bueno, ens sentíem... Recordo que vau anar, ja també vaig anar, però en fi, l'important éreu vosaltres, no jo, vau anar a Anglaterra, sí, a Londres, parlant del nou instrument, aquests que se'n deia... Un sistema gràfic interactiu. Exactament. D'una casa nord-americana, californiana. Si hauria de ser al revés, jo t'hauria de fer l'interviu de tu. No, però tu vas impulsar i tu vas generar... Jo sempre he tingut aquesta tendència a impulsar cada vegada que hi ha un instrument nou o un nou sistema nou. I aquesta va ser la sort que et donessis el sistema i que trobessis unes persones capaces de fer-les anar. Aquest esperit de cercar lo nou, la innovació, tu com ho veies? Quina essència buscaves per buscar-ho? Buscaves com a realimentació? Com ho veies? Això em tenia la culpa el meu pare. El teu pare. Explica'ns una mica aquesta culpa com... A casa meva hi havia aquesta afició a fer les coses noves, i ens agradava entrar en coses noves. A casa teva sou industrials? A casa meva era industrial, sí. Industrial, depèn, aquí seria... Això es podria allargar molt ara. Podria allargar molt, sí. Un dels avis, l'avi matern, és industrial. És el senyor que va fer els primers cotxes que van fer a Espanya, era el meu avi matern. Però l'altre avi, en canvi, era un no sé com ho diríem, com el manetes de la família també, en el sentit que ell sabia moure, sabia fer anar,
aquests instruments que et deia. I això a casa meva es va viure, tots els meus germans. Jo potser el segon i jo érem potser els menys industrials, que podríem dir, no? Però tots els altres, tots serien... vivien. Tens un germà, que en pau descansi, de científic de renom internacional. Sí, però no et pensis, aquestes ens allargaríem molt. El meu germà era el més científic, amb molta diferència de tots els altres, tots n'hem après d'ell, però al mateix temps era un home de poca empenta, no era un home de gran empenta. És de reflexió. Era més de reflexió. Tota la tasca de l'àrea metropolitana està documentada, genereu la primera cartografia digital, amb vector, sobre ella es fan càlculs, les fondàries edificables, etc. Avança el temps, arribem als anys 80 i apareix la Generalitat Democràtica. I un de les primeres cartes que envies al president Tarradellas, amb la predemocràtica, abans de les eleccions del 80, ja és una carta demanant que es faci geoinformació. Ens pots explicar què li deies al president Tarradellas? Sí. Jo no li deia, li escrivia. Jo li vaig escriure una... del que jo vaig dir, home, miri, jo comprenc que no tenim prous recursos econòmics per tirar endavant, però en canvi sí que hi ha una cosa que crec que s'hauria de fer. I aquesta sí que no necessita masses recursos econòmics, que és fer cartografia, fer la cartografia. I això sí que me'n recordo que vaig fer. I així com al principi no em van fer massa cas, això vam convenir que defensant això. Després, a poc es va anar acceptant aquesta proposta i doncs la cartografia es va convertir en un element important dintre del que era el desenvolupament del pla. Podem recordar que en aquella jornada que hi va haver-hi del Banc Occidental hi havia com dues postures, des d'un punt de vista dels tècnics i els gestors, algú que demanava uns 5.000 a les zones planes i un 10.000 a les muntanyes, i tu, que eres més, diguem, ambiciós, que demanaves uns 5.000 sobre tot el territori. Ens pots explicar aquesta controvèrsia com la veies? Bueno, sempre hi ha qualsevol actuació, qualsevol camí nou que es vol agafar, sempre hi ha uns que volen ser moderats i uns que són agosarats. Llavors a mi sempre m'ha tocat fer el paper dels agosarats. I realment crec que a la llarga es demostrava que els agosarats eren els que empenyien, els que anaven donant empentes i que al final els Pla se'n ressentien en el bon sentit de la paraula. Però realment crec que estava molt clar que hi havia d'haver-hi una cartografia que la compartíssim tots i a poc a poc, en comptes de 5.000, 10.000, això va anar desapareixent i es va anar acceptant que havíem de fer el 5.000. Deixem-nos d'històries i anem directament a una cosa tan important com era poder fer una escala única per tot el territori. Albert Serratosa va contribuir a la fundació de l'Escola d'Enginyers de Camins, Canals i Ports de Barcelona. Actualment n'és professor emèrit catedràtic d'Ordenació del Territori i Urbanisme. En aquests mateixos finals dels 70, principis dels 80, ets impulsor d'un comitè per la creació dels estudis de la enginyeria civil, los ingenieros de caminos, canales y puertos, a Barcelona, a la Universitat Politècnica, que no hi havia aquesta enginyeria. Ens pots explicar el procés, com ho vas impulsar i les dificultats i el somni que hi havia darrere? Això és tota una història, en la que el meu germà Fèlix hi intervé també, en el qual, a poc a poc, i amb una tossuneria, allò de ser un tossut,
de ser un tossut, vam anar intentant defensant la idea de que primer volíem que es fes el primer, sembla que sigui una redundància, el primer, segon, diguem, escola de camins de Barcelona, doncs volíem que fos a Barcelona. Per lo que sigui, resulta que, amb sorpresa de tothom, ens vam trobar que la segona escola de camins d'Espanya va ser a Santander. Se sap per què, se sap per què, en absolut. Cap ni idea. Ens vam quedar molt atabalats i molt sorpresos amb aquesta situació. Després d'insistir molt i tal i qual, i d'haver perdut aquesta primera batalla, tenim una segona batalla, que és que ja teníem quasi a l'avar la nova escola, que hauria sigut la tercera, i resulta que apareix València. I doncs a l'escola a València, i tornem a quedar amb un pam de nassos, que se'n diu, i no van sortir davant. Però, bueno, la tassoneria també té els seus inconvenients, però també té els seus avantatges. I llavors, als anys 80, vas començar una carrera docent, una carrera més dins de la teva vida, com que et va convertir, vas esdevenir en catedràtic d'ordenació del territori i urbanisme. Sí, una gran sorpresa per la meva part, perquè va ser quan em volien fer a mi director de l'escola. I vaig dir, home, jo no he fet mai classe, Però vas començar a fer classes. Però vaig començar amb ells. I ara ets emèrit de la Universitat Politècnica. Sí, després vaig ser emèrit, aquestes coses que després van anar venint. Però ja no tenia... O sigui, el primer moment és el moment difícil, no? Parlant de dificultats, deixa'm llegir literalment una informació de la documentació, una frase teva, que diu: no seria ètic que nosaltres no volguéssim fer coses difícils. Ans al contrari, no hauríem d'acceptar coses fàcils. Això és un leitmotiv de la teva conducta? Sí, això ho faig servir molt a la classe, quan dono les classes als alumnes. Ara en dono menys a classes, ara en dono menys, però encara en dono algunes, i sempre dic el mateix. Dic, no solament és que hem de fer coses difícils, és que només hem de fer les coses difícils. Les fàcils ja les faran els nostres ajudants. I això, a l'escola, ha anat entrant, i ja ho tenen bastant assumit, que sí, que s'ha d'acceptar fer coses difícils. El 2004, Albert Serratosa va ser nomenat cap de l'Institut d'Estudis Territorials. En paral·lel, ja als anys 80-90, comences una altra aventura. Govern democràtic, Generalitat de Catalunya, el president Pujol l'any 80 inicia la primera legislatura i es crea l'Institut d'Estudis Territorials, com això que es diu ara think tank, lloc on es conceptualitza la gran planificació, les grans idees, la connexió amb Europa i el món. En aquest Institut d'Estudis Territorials es van fer multiplicitat d'activitats. Una d'elles era recordar el passat en termes de planificació i recordar la figura del Cerdà, molt estimada per tu. Exposicions, la volta al món, etc. Com ho recordes, aquest... Bueno, van coincidir, però de fet eren dues qüestions diferents. Una és acceptar que es celebrava els 150 anys del Pla Cerdà, i això era... Vam tenir l'empenta, si vols dir-ho, de tirar endavant un personatge, les idees d'un personatge, que jo sempre dic el mateix. Aquest personatge no és que fos un personatge molt, diguem, molt agosarat o molt avançat en el sentit aquest, sinó que realment és un home fora de sèrie. O sigui, a Catalunya, jo sempre dic, no hi ha cap altre pensador,
de la categoria del Cerdà, cap ni un. I això, bueno, en vam disfrutar d'això, en vam disfrutar molt, molt. Et voldríem preguntar, si et fessis una autodefinició, com et definiries? Professionalment com enginyer, com urbanista, personalment com inquiet, com innovador, tot junt, però com orientaries tu, si ens tinguessis que donar, si nosaltres no sapiguéssim res, digue'ns com et definiries? Em preguntaries a la meva dona, m'ho contestaria de seguida. La meva dona m'ho contestaria de seguida. Un pesat. Un pesat. Un pesat. Un pesat, un senyor que sempre volen fer coses i sempre està volent fer coses i tal i qual, però en tant li surten unes quantes, li surten bé, altres no li surten tan bé. Però bueno, jo penso que un ha nascut com ha nascut. La constància i la superació com a tossuderia, ser tossut. I això ho explico moltes vegades, no? Que gràcies, moltes coses s'han aconseguit gràcies a això, haver sigut tossut. I no cansar-se. Clar. Ja per finalitzar, no volem més que dir-te que hem posat sobre la taula alguns dels projectes que tu has desenvolupat en la teva vida fins ara. No són tots, són alguns. Ens hem deixat moltes coses. En qualsevol cas, els que ens dediquem a la mesura, et volem testimoniar la nostra admiració dels camins que has obert, que alguns anem darrere. I moltes gràcies per el temps que ens has dedicat en aquesta entrevista. Albert Serratosa, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Ara que he fet aquest llibre, doncs em serveix aquests recordatoris en tant, ens ha servit per enganxar coses que semblaven que estaven disperses, però que després a l'hora de la veritat no eren tan disperses, que totes tenien una certa relació. Moltes gràcies. A vosaltres. L'any 1985, Albert Serratosa va rebre la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya. Actualment continua col·laborant amb l'Institut d'Estudis Territorials i acaba de publicar les seves memòries.